Bon dia, només volia fer una introducció una mica general. El que jo també destacaria més en diferència és que ha estat una iniciativa popular, que ha estat una iniciativa de gent, ni tan sols de col·lectius, gent que pertany a molt de col·lectius, però ha estat quasi exclusivament a nivell individual. I aquesta iniciativa ha ajuntat molta gent heterogènia, sempre de Son Cervera, i tothom amb ganes de fer feina i amb moltes ganes d'aportar coses. Hi ha moltes associacions també que faran coses, que aportaran el seu granet d'arena i tot això, però que la iniciativa ha estat i els voluntaris són de qualsevol, amb associats i no associats i de qualsevol associació. De moltes associacions. És veritat que, com ha dit Herbal, l'Ajuntament ha col·laborat, l'han trobat tot d'una, que ens posa tota la infraestructura que podem estar i li estan molt agraïts. Però l'èxit o el fracàs d'això anirà nostre perquè han estat la gent ja organitzat des del principi. La festa se va plantejar per recordar dos vés per Haití, perquè també en un principi ens van dir que el que havien de ser les ONGs eren dos vés, eren recursos, i a partir de la primera reunió ja van pensar que havien de ser una cosa no només per l'emergència, sinó per desenvolupament del país. És a dir, que havien de triar una ONG que per donar dos vés, que reunís aquestes dues vessants. I van decidir fer uns actes per tal de recaptar dos vés per donar aquesta ONG. Aquesta ONG, en el final, van decidir que havia de ser Intermon Oxfam, perquè té aquestes dues vertents, d'emergència i de desenvolupament, perquè ja era Haití antes del terratrèmol, i perquè és una ONG bastant transparent i molt auditorada. Ens pareix que és un punt molt important que els dos vés arribaran allà i saber que no serà una iniciativa puntual. I aquestes dues condicions se compleixen amb aquesta ONG i pensam donar totes dos vés allà. Bé, no sé si ni Carme vol dir més en concret el que feim comptes fer per recordar tots aquests dos vés que Son Cervera portarà. Sí. Bé, jo vull dir un poc el programa, les activitats que se faran dia 20, no sé si ho heu dit, aquest dissabte. Començarà a les 11 i fins a les 7, al Manco, hi serem. Hi haurà un gran mercat d'objectes de segona mà i qualcun nou també, tots donats pels nostres establiments, que he de dir que m'ha sorprès molt perquè tothom ha col·laborat, pràcticament a tots els establiments i comerços, petits i grossos, tots ens han donat qualque cosa per vendre, per posar la rifa, o ens fan qualque cosa de menjar, tots els establiments han col·laborat. Els bars, els restaurants, comerços, tots. Per tant, en tots aquests objectes i també particulars farem un gran mercadet, sobretot tindrem roba de segona mà i nova, accessoris, tindrem llibres i còmics, joguines, objectes de decoració, cossiols, etc. Després, a part del mercadet, tindrem molt de menjar casolà, tant dolç com salat. Aquest menjar està fet per gent particular, que ens ha oferit, jo te faré una coca, jo te faré robiols, i també per totes les pastisseries de Son Cervera i Quiala Millor, que ens faran ensaïmades, i tindrem també xocolata amb ensaïmades, ja al vespre. També tindrem tallers pels nins, perquè volen que sigui com una festa i que els nins aprenguin que han de ser solidaris i que ho visquin, que s'acostumin a fer aquest tipus d'actes, i que col·laborin també. Tenim bastant de tallers per a ells. Tenim un concurs de dibuix, tenim un taller de pintura de pedres de la mà, tenim un taller de castells, un taller de percussió,